Muntanyesa, ataca la Muntanyesa, el xut des de fora l'àrea, el pal! És una bona oportunitat, juga Serramitja, el xut de Serramitja, aquí! Gira, era molt bona la passada per Gerard darrere, la centrada, rebutja la defensa de la Muntanyesa, Ivan pot xutar el xut, és d'Ivan! Ara, Dani! Ara!